Agrair, com no pot ser d'altra manera, a tota la gent que hi ha treballat durant tots aquests mesos. Estem en un moment, jo diria que fundacional al país, no només perquè el país viu amb intensitat i cadascú des de la seva posició uns debats molt forts sobre quin futur volem, sinó perquè també pot ser produït per aquest moviment. Estem revisant i posant al dia molts conceptes. Aquest tercer congrés que els que em seguiran en l'ús de la paraula us podran especificar més, relaciona molt el que és la ciència amb tot el que és la potència gastronòmica del país, però simultàniament amb aquestes conclusions finals i després de 2 anys de treball i amb aquest període de futur de dibuixar un nou horitzó gastronòmic durant els pròxims 5-6 anys, això coincideix que estem revisant tota la qüestió de la sostenibilitat alimentària, també hi haurà un pla específic, que estem immersos en un pla estratègic d'alimentació de Catalunya que està en la fase inicial dels debats i que tindrà continuïtat durant el 2020, però per també ser aplicat a través d'un pacte nacional amb el quinquenni 2021-2026. Això és la gastronomia i és la cuina que avui, amb aquesta jornada final, posarem al dia. Moltes gràcies per ser aquí, benvinguts i fins que fem la valoració al final de la jornada. Gràcies.